Salou vol aportar més valor a l'actual model de ciutat turística. L'Ajuntament té assumit que sol i platja ja no ho és tot i que aquest model tradicional ha perdut atractiu i competitivitat. És evident que el nostre model, el model de sol i platja, el model de familiar, és un model d'èxit, però no és suficient, hem d'anar més enllà per acabar ja amb aquesta estacionalitat que té el nostre municipi. Es vol potenciar l'activitat més enllà de l'estiu i cap on van els esforços? Doncs, segons el govern, passen per potenciar altres elements, com la gastronomia, l'esport, el paisatge, la cultura i la salut. És el que es defineix en el nou pla d'accions del Patronat Municipal de Turisme. El nou full de ruta pretén evolucionar el model turístic, oferint noves opcions als visitants. Salou té una gran potencialitat en quant a lo que és la creació de nous productes turístics, i ho estem treballant així d'aquesta manera, potenciar els que ja tenim ara com a oferta turística, com és l'esport, com és la gastronomia, com és el shopping, etc. Amb la consolidació d'aquest gir, Salou també espera obrir-se a nous públics, des dels que viatgen per participar en proves esportives als qui els atreu el patrimoni històric i natural. Per exemple, aquests darrers aviat podran gaudir del camí de ronda acabat o bé del projecte Un passeig per la història de Salou, que podria veure la llum enguany. Salou ha presentat aquest matí el seu protocol per abordar les violències sexuals en espais públics d'oci. El pla s'ha elaborat durant 9 mesos per part de l'Observatori Noctàmbules en coordinació amb l'Ajuntament i l'Agència Catalana de Joventut. El protocol té per objectiu reduir les violències masclistes i alhora presentar un pla d'actuacions en cas de detectar-se algun abús i plantejar diversos circuits per atendre les víctimes. A més de servir com a pauta, també s'aprofitarà la iniciativa per formar el personal de l'Ajuntament i els voluntaris del teixit associatiu. En especial, el protocol per fer front a les violències sexuals vol centrar els esforços en les conductes que tenen lloc en l'entorn de l'oci nocturn i no es denuncien. Per exemple, l'estudi previ que s'ha fet a Salou ha detectat que més del 80% de les dones encastades ha presenciat comentaris sexuals no desitjats. No, són espais d'impunitat en els que és més fàcil naturalitzar i normalitzar les violències sexuals. No? Perquè bueno, de festa a vegades és com, bueno, això queda allà, de festa passen coses, hi ha drogues, hi ha alcohol, però això és tan important, protocols com aquest, no? que facin incidència en que les violències sexuals als espais festius no queden naturalitzades.